Hola, anem a treballar un altre problema de reactiu limitant. En aquest cas, el problema que teniu en el llibre, que diu que si es mesclen 25 mil·lilitres d'una dissolució 3 molar de iodur de potassi i 15 mil·lilitres 4 molar de nitrat de plom, calcula la quantitat de precipitat groc que s'obtindrà. El tema és que es produeix un precipitat de color groc. I el primer que hem de saber és quina és la reacció que es produeix per formar aquest precipitat de color groc. Aquest precipitat de color groc és el iodur de plom. I la reacció del iodur de plom, de la formació del iodur de plom, és la que tenim ara mateix en pantalla. Iodur de potassi més nitrat de plom per formar iodur de plom més nitrat de potassi. Cal ajustar la reacció perquè no està ajustada. Recordem que per ajustar la reacció el que hem de mirar és que el mateix nombre d'elements que hi ha a l'esquerra, a la part dels reactius, ha de ser exactament la mateixa que tinguem a la dreta en la part dels productes, ja que la massa ni es crea ni es destrueix, es conserva. Per ajustar el que anem a fer és agafar element a element i anar buscant la seva posició. En el primer cas, el potassi, aquí tenim un potassi, busquem el potassi, trobem un altre potassi aquí, 1 a 1. En aquest cas estaria ajustat. Continuem. Un iode, seguim per aquí, per aquí, per aquí. Aquí tenim dos iodes. A la qual cosa, aquí cal posar un 2. Si aquí hem posat un 2, tornem al potassi. 2 de potassi per aquí, i aquí hauríem de col·locar ara un altre 2 per tindre el mateix nombre de potassis a un costat i a l'altre. Seguim. El següent element que tenim és el plom. Aquí n'hi ha un plom, i aquí tenim un plom. El plom estaria ajustat i ara busquem el següent element, el nitrogen. El nitrogen està dins de l'anió nitrat amb un àtom, però com que n'hi ha dos nitrats, al multiplicar tenim dos nitrógens, i si venim per aquí, tenim aquí un 2 que multiplica aquest nitrogen, per tant, dos nitrógens. I l'oxigen, que tenim 3 dins del nitrat, 3 per 2, 6, i si venim cap aquí, 2 per 3, 6. És a dir, que d'esta manera, posant este 2 davant del iodur de potassi i este 2 davant del nitrat de potassi, tenim l'equació ajustada. Bé, per continuar amb el problema, el que hem de fer ara és posar el quadre de reacció i col·locar les dades que tenim en el problema. En el problema ens estan donant dades de volum i concentració d'una dissolució del iodur de potassi i una dissolució del nitrat de plom. Sabem que el primer que hem de posar són els pesos moleculars de cada una de les substàncies. Bé, ja tenim col·locats 166 grams per mol de iodur de potassi, 331,2 del nitrat de plom, 461 del iodur de plom i 101,1 del nitrat de potassi. Ara el que hem de col·locar és les dades que tenim del problema. Les dades del problema ens està dient que tenim 25 mil·lilitres d'aquesta dissolució 3 molar i tenim 15 mil·lilitres d'aquesta dissolució 4 molar. I el que ens demana el problema és els grams de iodur de plom, és a dir, quants grams de iodur de plom se van a formar amb aquesta reacció. El següent pas és completar la fila de la quantitat de mols inicials que tenim de cada una de les substàncies. En aquest cas només tenim iodur de potassi i nitrat de plom. I tenim les dades per poder calcular aquestes quantitats, aquests mols inicials. Anem a calcular els mols de iodur de potassi que tenim inicials. Per calcular els mols, recordem que ho podem fer multiplicant el volum per la molaritat. El volum va en litres i la molaritat en mols partit per litre. D'aquesta manera, si multipliquem litre i mol per litre, automàticament el litre se'n va i queden mols. Hem dit que teníem 25 mil·lilitres, és 0,025 mil·lilitres d'una dissolució 3 molar. I això fa que tinguem 0,075 mols de iodur de potassi. Per tant, col·loquem aquí la quantitat que hem calculat, 0,075 mols de iodur de potassi. Fem el mateix amb el nitrat de plom. Bé, per calcular els mols del nitrat de plom, fem exactament el mateix. Mols de nitrat de plom
serà igual a volum per la molaritat. El volum, que hem comentat abans, en litres, són 15 mil·lilitres passats a litres, 0,015, i la molaritat, que en aquest cas és de 4 molar. Si fem la multiplicació, obtenim 0,06 mols de nitrat de plom. Ho traslladem al quadre de reacció. El següent aspecte que hem de tindre en compte és si hi ha algun reactiu que es troba en excés o en defecte. És a dir, hem de trobar el reactiu limitant. Per trobar el reactiu limitant hem de fixar-se en la relació estequiomètrica de les substàncies que reaccionen. 2 mols de iodur de potassi reaccionaran amb 1 mol de nitrat de plom. Això significa que hem de tindre el doble de mols de iodur de potassi que de nitrat de plom. No és el cas. Per tant, al no ser este cas, d'esta substància tenim menys de la que estequiomètricament correspondria. Per tant, el reactiu limitant és el iodur de potassi. Una vegada identificat el reactiu limitant, que en aquest cas és el iodur de potassi, el que haurem de fer són tots els càlculs a partir del iodur de potassi. Per què? Perquè este reaccionarà completament i d'aquest ens quedarà una part sense reaccionar. Per tant, tots els càlculs els farem com que reaccionen exactament 0,075 mols de iodur de potassi. Quina és l'estratègia ara? Ara hem de passar de mols de iodur de potassi a, primer, mols de iodur de plom i després de mols de iodur de plom a grams de iodur de plom. És a dir, que partirem dels mols que tenim de iodur de potassi, que això com hem apuntat en el nostre quadre era de 0,075 mols de iodur de potassi i ara convertim a mols de iodur de plom. Per convertir buscarem els coeficients estequiomètrics. Els coeficients estequiomètrics serà 2 mols de iodur de potassi per cada mol de iodur de plom. I d'esta manera ja tenim els mols de iodur de plom, que són 0,03750. Ja tenim els mols de iodur de plom. I ara hem de convertir aquests mols a grams. I per convertir-los a grams posem el 0,03750 mols de iodur de plom multiplicat, i ara utilitzem el pes molecular per cada mol de iodur de plom, que té una massa de 461 grams, això fa un total de 17,29 grams. I aquest és el nostre resultat. I ara passem aquestes dades al quadre de reacció. Hem calculat que s'havien format 0,03750 mols i això feien 17,29 grams. I aquest és el resultat del nostre problema.